Com t'agradaria que fos aquesta pel·lícula? Com m'agradaria que fos aquesta pel·lícula? Divertida, tu, hòstia. Divertida, interessant. Que tot la més. Yeah, I'm fed up with the issue of pobrecitos, pobrecitos. Let's kill the animal, or the illness, and then talk. We won't talk about it. Pasqual va tenir uns símptomes, però que podien ser els símptomes que tinc jo mateixa. Jo també m'oblido de moltes coses, com faig lius. I tenint en compte que ell havia estat sumès a una pressió fortíssima, el normal era pensar que era degut a un excés d'estrès. I quan el seu metge de capçalera, fa ara més d'un any, li va dir, fa un any i mig, li va dir que valdria la pena mirar-ho, doncs per quedar-nos tranquils. Jo estava convençuda que ens quedaríem tranquils, és a dir, que li mirarien i dirien no, això és estrès, cansament, una mica de depressió, perquè va tenir uns quants cops molt forts, molt forts. Que ell en aquell moment tingués un mínim canvi en el caràcter, si és que li vam notar, era normal, donades les circumstàncies. Per tant, tu no ho imputes a cap malaltia, és l'últim que t'esperes, diguéssim, no? Li vam fer les proves, vam estar allà un parell de dies, i ens rep un senyor, que a més era un senyor molt serio i bastant distant i no massa... No, no és que fos antipàtic, però era molt sec, i ens va dir, pues sí. Hi ha indicis de que la malaltia ha començat. Mira, va ser com un xerro d'aigua freda, brutal, però brutal, el recordo perfectament. Early on for the caregiver, I think once the realization that this is in fact the earliest stages of what's going to be Alzheimer's disease is a very difficult time, because the person knows that in current state of the art, there's no cure, there's no way that we can slow down this disease, and in all likelihood, the person is going to go down this course in an unrelenting fashion. Jan Peter Balkenende. You know the name of this building? Not the Grand, let's see it. Who? Well, it's the Mayo Clinic. Okay, all right. Do you know what county this is? El nombre de este hospital? San Pau. ¿Y en qué planta estamos del San Pau? En la segunda. Now, I have three words I'd like you to repeat after I say them, and then try to remember them a little bit later, okay? So, try to remember apple. Table, and penny. And penny. Pando, talam, panty. Yes. Pando, talam, panty. Book, plant, molen. Yeah, book, plant, molen. Kunt u van de 100 7 aftrekken? Van dat getal weer 7, totdat ik stop zeg. 93, 86. Mag stoppen. Bicicleta, cuchara, sin apuntar. Bicicleta, cuchara, manzana. Repítelas. Bicicleta, cuchara, manzana. Muy bien. ¿Qué tal se te dan las restas? Bien. ¿Bien? ¿Podrías restar desde el número 100 hacia atrás de 7 en 7? 93, 86.
¿no? Sigue, sigue. 36, 47. Bueno. 45. Está muy bien. Lo he hecho mejor que lo haría yo. ¿Te acuerdas de las tres palabras que te he dicho hace un poquito? No. ¿De ninguna? A ver. Eran tres. Eran tres palabras. No. Enseguida intuí que era no un paciente excepcional, un ser humano excepcional. Que un paciente tenga la capacidad de ver más allá y de darse cuenta de que si él no se viene abajo, hay miles de personas que pueden querer hacer lo mismo y que puede ayudarles, pues no es lo habitual. Yo, en cuanto le conocí, me di cuenta de que él era un paciente excepcional porque era una esperanza excepcional para todo el resto de mis pacientes y había que estar ahí. Hablamos bastante sobre la conveniencia o no de hacerlo público, el cuándo, el por qué. Era importante que transcurriese un tiempo para meditar bien la decisión de querer hacerlo público. Él era algo que no tenía miedo, no solo no tenía miedo, sino que tenía el deseo de compartir con la gente lo que le estaba pasando. Y yo solo le di un consejo, que fue primero que su ánimo debía estar muy bien en el momento de hacer una cosa así. Y segundo, que tenía que tener un plan. Tu vas saber de la malaltia, tu vas saber abans que ho anunciés, m'imagino. Us ho van dir a vosaltres. Sí. El president mateix ens ho va voler dir. Sí, que anem bé, que anem bé. No m'ho podia creure, estava allà darrere de les càmeres i quan va comunicar-ho buscava una mirada de complicitat de la resta del gabinet, aviam si algú podia dir alguna cosa, però és que gairebé tots estàvem igual. Gràcies per estar aquí. El cert és que fa uns mesos em van diagnosticar un principi de la malaltia d'Alzheimer. Nosaltres deduíem que hi havia alguna cosa que no anava bé. Des d'allà feia un temps, però jo la paraula Alzheimer no se m'havia passat mai pel cap. Considero que fent-ho públic, fent públic la meva malaltia, puc ajudar a millorar la consideració social dels malalts d'Alzheimer. Aquest moment no hauria arribat mai. Enlloc no està escrit que aquesta malaltia hagi de ser invencible. Estimats amics, començo aquesta nova etapa amb optimisme en companyia d'una família i d'uns amics que em recolzen i que em fan feliç. Vam fer els jocs, vam fer aprovar i refrendar l'Estatut i ara anirem per l'Alzheimer. Tinc la certesa que dintre de 10 o 15 anys aquesta malaltia serà vencible i vençuda. Moltes gràcies. Aquestes són unes variacions Goldberg diferents, eh? Són unes variacions Goldberg de... Ell sempre ha tingut música, sempre. No, d'un tio de jazz, però... I sap que és un refugi important, ho sap. Difícilment s'enganxa amb un disc nou.
cas antics. Això li està passant ara? Sí. Sí, sí, això li està passant ara. Sí. Tan, tan, tirarim, tarirarirarim, tirarim. Diuen, a més, que la memòria musical és l'última cosa que es perd en aquesta malaltia, que vas perdent trossets de la teva memòria. Hi ha trossets que es perden abans que altres. Si és així, el Pasqual serà feliç, perquè la música el fa molt feliç. Fins que ara comença a fer variacions de les variacions. Va, va, va. És una delícia, eh? Això es pot ballar. Tens? La personalitat del Maragall de debò va ajudar molt a fer un personatge, a fer-ne una caricatura, no? Perquè el Maragall de debò és un personatge genial que, davant d'una circumstància, si tot el món o el 90% veu clar que ha de respondre A, ell respon Z. O sigui, sempre al revés del món. Neta, ja el tenim aquí. Sí? Quan ell fa pública la malaltia, ens plantegem què fem amb aquest personatge, no? Ho hem de tractar igual que ell, això, amb naturalitat. I vam sortir en el programa, i va sortir el meu Maragall amb el bigot i tal, i tothom li deia, ai, president, president, què li passa? I el tio, deixeu-me en pau, tinc l'Alzheimer, però no estic... no m'estic morint, no? Que no estic malalt, home. Vol que li porti una tassa de caldo? Per què no te'n vas a la porra, ja? Pasqual! Què passa? Estic al teu costat. Això ja es nota. No, em refereixo que estem amb tu. Catalans, fa uns dies que tothom parla de mi. Per cert, moltes gràcies per totes les mostres de suport. Ah, i a partir d'ara, canya a l'Alzheimer. Molt bé, Pasqual. Ah, funciona? Compte, compte, compte. Ah, vinga. Hola, bona tarda, gràcies per estar aquí. Us han convocat per fer un primer llançament de la Fundació Pasqual Maragall. Aquesta fundació ja té un logo, té un patronat, encara no té diners, però té un projecte interessant. La meva feina aquí en aquest moment és presentar-vos al Jordi Camí, que és una altra cosa que tenim ja a la Fundació, que és un director. Jo vivia molt tranquil, però no necessàriament quan vius molt tranquil és quan ets més feliç. Però vaja, jo crec que aquesta és una bona causa per molts motius i a mi això m'anima molt. El projecte és molt difícil. El que tenim al davant, oh, és molt difícil, però en cap moment he pensat que no es podia fer. No és tremendisme, és una realitat. El fet de que estem davant d'una nova epidèmia que, a més, afectarà tot el planeta i que estem convençuts que no se li ha donat la prioritat adequada. I, per tant, ha d'haver-hi qui s'hi arremangui. I la Fundació té aquest objectiu. Us haig de dir que em trobo pitjor. Ho lamento, eh? Algun dia s'havia de començar a notar, perquè, si no, clar... Però la veritat és que en aquest temps l'he passat bé, diguéssim, amb algunes dificultats empipadores a l'hora pràctica, diguéssim, de no recordar, d'haver de portar la gent de sempre, d'apuntar-se coses, perquè si no, no te recordes, d'arribar tard als puestos, d'oblidar-me de pagar la sortida, per exemple. No, no, és que això d'arribar tard als puestos, que diu que ja em passava abans, però... Ahir vaig estar despert fins a les tantes esperant que sortissin els resultats de les primàries americanes. Doncs no era ahir. Vaig estar fins a les 4 ja convençut, esperant. De quarts de 3 em vaig adonar que m'havia equivocat de dia. Però ara la veritat és que no tinc son. Per tant, si voleu venir a sopar, ja ho sabeu.
Amb què t'ha ajudat a anunciar-ho públicament? Suposo que perquè hi ha molta gent que tenen familiars que ho tenen i que ho tenien en secret i que ara diuen, hombre, pues mira, també ho tenen persones que no sé què, no? I, per tant, que han tingut una mica més de moral per aguantar com a família. I després, a part, perquè el propi malalt, en aquest cas jo, sempre tens... En comptes de ser una víctima, és un actor. Ets un lluitador, no ets un vençut o un ferit de la guerra, diguéssim. Volem crear un centre de recerca d'excel·lència ubicat en algun lloc de la Barcelona metropolitana i trobar les persones adequades perquè sigui possible canvis conceptuals que poden ser revolucionaris amb la manera que tenim d'entendre la malaltia. Tot sempre dirigit a resoldre això. A més, tenim la gent capacitada per fer-ho. Avui viu el 90% i escaig de tots els científics que han existit mai en la història de la humanitat. Com més n'hi hagin, més podrem, si en sabem, escollir en els més genials. No? És que qualsevol altre objectiu no toca, no forma part del conveni implícit que hem pres tots plegats. No? I no estaria a l'alçada de la figura del president, però tampoc estaria a l'alçada de les expectatives que, diguéssim, dedueixen els empresaris quan els anem a veure, perquè els estem dient, volem fer això. Però estic optimista. Té, mira, la reina de cors. Jo crec que no sé si et podrà vèncer la malaltia, però que la malaltia amb ell estic ben segur que no farà el que ha fet amb tothom. Ell, si no és amb la recerca, investigació, i podem posar a prova algun tipus de medicament que ell està disposat a fer-ho, estic ben segur que lluitarà contra ella al màxim amb tota la seva força. Estàs més jove ara que la foto. Sí, estàs més jove. Estàvem més joves fa 50 anys enrere. Com t'ho has fet, això? Doncs moltíssimes gràcies, perquè amb això alguna cosa farem, no? El vendrem. Nosaltres. La venderemos. I con las pesetas que ganemos, lo invertiremos en investigación para que nos arregle un poco. No us penseu que això no es curarà, això es curarà, eh? El que passa és que nosaltres ja no ho veurem, però bueno, se separa. As well as anyone, that the early symptoms of Alzheimer's disease usually involve forgetfulness. That is, you have difficulty remembering recent experiences, telephone calls, visits of friends. The problem with Alzheimer's disease is that the tangles and the plaques, which are the abnormal structures in the brain, proteins that get deposited in the brain, tend to reside in this part of the brain initially. So they seem to begin in the memory part of the brain, and consequently, that part of the brain starts to malfunction. So what happens in Alzheimer's disease, and what has happened in your wife, is the brain has shrunk, specifically in the part of the brain that she needs for her memory. And it's now spreading to a little bit to the rest of the brain. She's still in the early stage of the problem. So this is my... So as the disease spreads from the memory part
to the attention concentration part, to the language part of the brain, and then eventually it will go back to the back parts of the brain, so-called parietal lobes, which are involved in your ability to navigate around the environment. So when you go down the hall and you take a left to go to the office, you will remember that. You'll know what's left and what's right. So it's usually irreversible process because the cells die because of the abnormal protein that's collected in them. And as the cell brain cells die, the brain shrinks and it doesn't really ever go back to the way it was before. So this is a permanent change. Que me equivocaba dos veces. Con lo cual, más realismo. Bueno. Estos ratones pertenecen en concreto a un experimento en el que estamos administrando un fármaco nuevo y estamos intentando saber si el fármaco es eficaz para revertir esas lesiones que hay en su cerebro y para evitar que estos ratones pierdan memoria. Entonces estamos haciendo administraciones diarias de un fármaco, pues con la ayuda de esta pequeña sonda. Es un estudio todavía por completar, por supuesto, ¿no? Pero bueno, la verdad que sí que hay algunos datos ahí esperanzadores que ahora pues va a haber que confirmar. Bueno, lo que vamos a hacer aquí ahora es someter a los ratones a un test de memoria espacial. Esto es una prueba que se llama laberinto de Morris y es esta piscina circular llena de agua. Y lo que vamos a hacer es ayudarles a los ratones a intentar localizar esta plataforma que está sumergida con la ayuda de estas pistas visuales. Entonces les vamos a ir entrenando de tal manera que podremos ir comprobando cómo un ratón normal que no tiene el transgen y que por tanto no desarrolla lesiones de enfermedad de Alzheimer cada vez va a tardar menos tiempo en localizar la plataforma como lo haría una persona normal tratando de encontrar su coche en un parking. Esta es la imagen que nos está dando la cámara que tenemos colgada del techo en el interior del habitáculo. Nos da la imagen de la piscina, nos está dando la localización de la plataforma y tenemos aquí un cronómetro que nos va a ir marcando el tiempo y veremos la trayectoria que van a ir siguiendo después del entrenamiento que hicimos ayer. Este es un ratón normal, sin Alzheimer, y ha utilizado una muy buena estrategia y de hecho ha conseguido localizar muy bien esa plataforma en tan solo 10 segundos con la ayuda de las pistas que le habíamos proporcionado. Así es como nada un ratón normal. Es que este animal, en cambio, que es un ratón con Alzheimer, está un poco recorriendo aleatoriamente los cuadrantes de la piscina, dando vueltas una y otra vez y aquí no hay pues estrategia alguna, que sencillamente está dando vueltas de forma aleatoria por toda la piscina. We just had someone that came to autopsy today, and so this is part of a brain, and what you're looking at is the brain sliced in a certain way, and then you can see it laid out here, and they would be frozen, and then they are going to be bagged individually. And then what we want to do is to take the brain, and we can then isolate proteins
and from the brain. Those proteins that bother. Right, those proteins that become abnormal and in Alzheimer's disease. Este es el cerebro de uno de esos ratones que estábamos viendo antes. Esto es la proteína que se está acumulando de una forma anormal entre las neuronas. Sí. Estos ratones transgénicos les pasa algo que también les pasa a los cerebros humanos que tienen enfermedad de Alzheimer, que es que las neuronas progresivamente se van muriendo. You can see the deposit, the brown deposit inside cells. Accumulation of these abnormal structures, the disease proteins, and that is so abundant that you can pick up the slides and you hold it up, you can actually see the brown color. This is from a region of the brain that regulate your memory, which you can just see the brown color in a diseased brain that is not in the brain of a patient with no disease. So the brown color that you see identifies tau protein in Alzheimer's disease patient. La tau es una de las proteínas que se alteran en la enfermedad de Alzheimer, pero no es la única. ¿Qué son esto? Esa es la proteína amiloide. Bueno, pues a por ella. Agregada, depositada como si fuera un pedrusco entre las neuronas. ¿Y por qué no terminas con ella ya? ¿Cachas la proteína? Jo havia anat a Barcelona per Nadal de l'any passat. Un mes abans la família havia estat a Buenos Aires, havien vingut pel nostre casament. I tot això era, tot això va ser molt, molt poc després del diagnòstic. I jo recordo una sensació molt dura de molta distància amb el meu pare. Estava lluny. El meu pare podia estar sentat al meu costat i estava molt lluny. I jo sempre he tingut una relació molt propera amb el pare. I fins i tot amb lo físic. El pare, som tots molt subons, diguéssim. I era una cosa que em tenia molt, molt angoixada. I recordo que li vaig comentar a la doctora i la doctora em va dir, bueno, ell també necessita que el toquis. I l'endemà el vaig començar a tocar i va canviar. Va, de cop, pum, el meu pare va tornar. Eri! Jo no et veig encara, tu em veus a mi? Jo tampoc, no, tot negre. Ara! Sí? Que guapa, tia. Bon dia. Molt bé, bon dia, per tu és molt d'hora, no? Sí, bueno, són les 7:30 del matí. Les 7:30? Uau! Aixeca't que et veiem, aixeca't! Com que m'he... A veure, aquí té la panxolina més grossa. Uau! Jo he decidit tenir un fill perquè tinc una edat. I... la decisió és independent de la situació del pare. Però hi penso molt. Sí que hi penso. Penso que tinc... Estic contenta que el pare pugui arribar a conèixer la Maia. I m'entristeix molt saber que serà poc temps. Però la coneixerà. Tu a mi em veus? Sí, et veig perfecte i guapíssim. Sí, guapíssim. Mira, mira. Escolta'm, bueno, està bé, parlem quan ens veiem, però també m'agradaria que anéssim parlant per l'Skype de tant en tant. Quan parlo amb ell, no... Procuro, a més, no pensar-hi en la malaltia. Per ell, diguéssim, perquè a mi no em ve de gust i em consta que amb ell tampoc. Aleshores, és com que quan parlo amb el pare, parlo amb el pare. Adéu. Cuida't molt, pa. Ens veiem. Jo no el veig com una persona diferent. El veig canviat i entre altres coses, accentuat. Xuta, xuta. Si jo veiés el meu pare,
inhibit, tancat a casa, mirant la tele així, diria, ui, i aquest senyor qui és? El prefereixo sortint al carrer, fer el cafè amb el primer que passi, xerrant, perquè és ell, desinhibit, ell més desinhibit, però és ell. I està intentant disfrutar la vida que li queda. Que no vol jugar més. Sí. Juguem. Va. Està prohibit. Sí, no, però ja te la farem. Mira. Agafa-li tu. Jo, una de les primeres decisions que vaig prendre va ser deixar-me la porta oberta a poder anar a Barcelona quan el meu cos m'ho demani. És a dir, jo sé que pot haver un moment que no em preguntis per què, no sé què ho dictarà, si el meu pare o la meva mare o jo o... Sí, però jo m'he deixat la possibilitat en el meu cervell una finestreta a que algun dia alguna cosa em digui cap a Barcelona. Uno de los estudios que está en marcha es intentar ver qué factores de riesgo genético hacen que unas personas tengan problemas de memoria y otras no. Entonces, a todo el mundo le pedimos permiso para obtener una pequeña muestra de sangre a partir de la que sacamos ADN. Pero esta muestra es solo para investigación, o sea, esta muestra a nivel individual yo no te voy a dar ningún resultado. Si els pacients accepten, se'ls extreu una mostra de sang, i el que fem és processar aquest tub de sang per extreure el material genètic, que és amb el que treballarem. Què fem? Un cop està processat, acabem extraient el DNA i guardem aquest DNA en plaques com aquesta. Cadascun d'aquests 96 tubs conté un DNA d'un pacient diferent. Ara sí, per primer cop, estem llegint les lletres, el DNA, de cadascun dels individus que hem seqüenciat. Pensa que cada línia és un individu i això és el codi genètic que ens ho explica en forma d'aquests pics. Jo ara em vaig movent per aquí, com veus, el nostre genoma, el genoma humà, és extraordinàriament avorrit, tots som molt idèntics uns als altres, però de tant en quant trobem diferències. Per exemple, i aquí t'ensenyo una, aquest individu d'aquí, fixa't que té un pic d'un altre color quan comparo amb els altres individus, d'acord? Aquests són negres i en aquest té clarament un pic verd. I això d'aquí, precisament, és una mutació. Aquest individu en concret és un pacient que té una mutació que causa una alteració a la seva proteïna. I això podria explicar, tan sols aquest canvi de lletra, podria explicar la clínica d'aquest pacient. Més del 95% dels casos d'Alzheimer, la malaltia apareix després dels 65 o 70 anys. De tots aquests casos, que seria d'aquest pastís, aquest seria el total de malalts d'Alzheimer, de tot aquest pastís, d'aquí fins aquí, aquest gairebé 98%, en sabem ben poc de la genètica. Sabem que hi ha un gen que es diu APOE i sabem que aquest gen, una variant d'aquest gen, ens dona un risc incrementat de patir la malaltia si vivim més de 60 anys. For me as a geneticist, a lot of the technology that have come along require thousands to 10,000s of people with the disease, 10,000 people without the disease, or more, and that's how we're going to get at the complete genetic architecture of Alzheimer's disease. Alzheimer's is probably not all genetic, and it's probably not all environmental. It's probably a combination of both. And there will probably be a large number of genes that contribute to your risk for Alzheimer's disease. They're not going to determine absolutely whether you get Alzheimer's disease at a certain age or not, but they'll tell you how much you are at risk.
Ja. Ik heb altijd voor consumeren. Ja, alleen niet. I think it's hard to tell what part of the risk of Alzheimer's disease is environmental or what is genetic. So we think that it's a combination of non-genetic factors, genetic factors that bring out the disease, and maybe to some extent it's also bad luck. Meneer Bergkotten. Waar ben ik weer? Ja, dat meneer Bergkotten. Komt u binnen? Basically, with the research that we do in our population research, our cohort, is that we want to find the causes of the disease. So that's also why we are looking for risk factors, because we think that if we know the risk factors, we possibly may change them, and by that change the risk of the disease. So we are investigating with a large group of people who do not have the diseases that you're interested in at that moment, and you collect a lot of information on those people, and then you follow them through time to see who will develop the disease and who will not. And then you can look at how people who develop the disease differ from the people who do not develop the disease. And that tells you something about, well, the factors that are associated with the risk. What I think was a major contribution from our cohort is how vascular risk factors and how vascular disease actually contributes to the disease. So what we already could do or recommend is to change cardiovascular risk factors to optimize the risk factor profile. And hij rookt. Nee. What does that mean? It means that you motivate the people to actually change their habits, change their lifestyle, if we know that that can affect their disease risk. En u ook? Voor alle moeite. Ja. ఇప్పుడు ఎవరమే తెలియదు తెలీదా ఓకే ఎన్నో నెలది నెల తెలియదమ్మా At present, one in three, one in four of all people will develop dementia before they die. And so in Western countries, it's already an enormous problem. We have a large number of people suffering from dementia. That is going to increase over the next years because people still get older and more people are getting older. In other parts of the world, developing countries where the populations are still relatively young, we will see an enormous increase in the number of people who suffer from dementia and Alzheimer's disease. So among the studies that have been done in the West, like the Rotterdam study that Monique Brettler has done from Netherlands, various risk factors have been identified that cause Alzheimer's disease later in life. And most of these risk factors are midlife vascular risk factors like hypertension, diabetes, obesity, smoking. And unfortunately, these risk factors have assumed epidemic proportions in India. We also have a very rapidly aging population. 14.2% of the world's elderly population are in India. We really have to hurry and address this problem before it is too late. My parent, ఏం పేరు రాత్రి కదా చెప్పినా ఏం పేరు అని పెద్ద పిల్లరా హలో చెప్పు పింకీ పింకీ నమస్కారం I think to avoid an accident, you will need to get support. You will need to find someone else to cook.
మీరు ఇప్పుడు ఒక పని చేయండి, మీరు ఇంకా తీసేసుకోండి, రండి మీరు తీసుకోండి, అంతే, దట్ ఈస్ ఇట్. వి ఆర్ వరీడ్ వెన్ ఐ సే ఐ యామ్ అషేమ్డ్. I'm ashamed because we have so much to do and we haven't done it. There is a serious lack of resources, there is no awareness, and these things can't happen overnight. Sari nanu munche helide maatu tiruge heli gulabi putti innondu dena ಇದು ಗಾಳಿಪಟ, ಇದು ಆನೆ, ಅದೇ ಊಜಿನೇ ಹೇಳಿಲ್ಲ, ಗೊತ್ತಾಗ್ಲಿಲ್ಲ ಉಗುರಿ ಏನಿದು. ఎంతమంది విన్నారు ఈ జబ్బు గురించి, అల్జైమర్స్ డిసీజ్ అని? ద డే మోర్ దెన్ 80% ఆఫ్ పీపుల్ స్టార్ట్ రేరింగ్ దర్ హ్యాండ్స్, ఐ థింక్ వీ కెన్ స్టాప్ హ్యావింగ్ దీస్ అవేర్నెస్ ప్రోగ్రామ్స్. పేర్లు ఎప్పుడో అప్పుడు చూసిన వాళ్ళ పేర్లు మర్చిపోవడం చాలా సహజం, చాలా కష్టం. కొంతమంది పేర్లు గుర్తు పట్టుకోలేరు, కానీ రోజు చూసే వాళ్ళ ఇంటి వాళ్ళ పేర్లు మర్చిపోవటం, దాన్ని డిమెన్షియా అంటాం. గ్యాస్ మీద ఏమైనా పెట్టి మర్చిపోవడం, దాన్ని జబ్బనం. కానీ వంట చేసి వడ్డించిన తర్వాత వంట చేశానా అని ఆలోచించటం, లేకపోతే రోజు వెళ్లే దారులు మర్చిపోతే, ఏదో అప్పుడప్పుడు ఫ్రెండ్స్ ఇంటికి వెళ్లే దారులు మర్చిపోతే. Hem estrenat aquesta llibreria i estan posats una mica diferents de com estaven abans. Pues ara el Pasqual, com que no se'n recorda, he pensat que li posaria el rètol. O sigui, a tot ens serveix, eh? Amb ell i a mi també ens servirà. Never say goodbye. You're the apple of my eye. Tenim massa al cap que l'Alzheimer és una malaltia amb la qual les persones estan tancades al món exterior. I això segurament arriba. Jo en aquest moment no he decidit que no hi vull pensar. I perquè veig que hi ha moltes coses que es pot viure bé i de fer moltes coses abans de que passi el pitjor. I've sold you down. For so long. Another blessed morning comes. Thy will on earth be done. Què estàs escrivint, Pasqual? Memòries. En anglès? Sí. En realitat és que he començat preparant una cosa per la doctora que ve demà. Remote memory, yes. Recent memory, no. Where did I put my glasses? Foregone souvenirs or persisting sentences come back again and again. My mother's voice or image, my father's
sitting quietly in a simple chair, smoking non-stop after her death, but especially certain songs or paragraphs come back sans répit. The other day I went to a doctor because of a certain degree of deafness. They injected hot water in my ears and pulled out tons of clot. Suddenly, every sound became neat and exciting. Can doctors do the same with brain deafness? Can you suck this kind of cork out of your brain? Can this happen in the thinking machine of our mind? 20 years ago, there were no Pascal Maragalls. Pascal Maragall would not have been diagnosed in a stage where he could make decisions. The diagnosis would have been much, much later in the disease, where he would have been deteriorated to the point where somebody else was making the decisions. 20 years ago, there weren't that many people interested in the disease. There were you and maybe two or three. Yeah, there were a handful of people, so. You were almost alone. Well, very early on, I was alone. There were maybe a handful of people, and there was no funding. Are you in a hurry? I'm very much in a hurry. I want to solve this disease before my time is past. Las líneas de investigación hoy por hoy son infinitas. Las líneas de investigación no son. Los problemas son infinitos. No, no son infinitos. Lo que pasa es que esta es una enfermedad muy compleja. En la que realmente la causa primera que pone en marcha el mecanismo por el que aparecen lesiones en el cerebro y progresivamente se van muriendo neuronas y perdiendo sus conexiones no se acaba de conocer. Se saben muchas de las cosas que ocurren y que se creen que son importantes. Entonces están planteando diferentes soluciones. So we gave our double transgenic mice a daily oral dose of MP12 for vehicle beginning at 12 months. Si supiésemos todo sobre esta enfermedad, probablemente estaríamos en buena disposición de decir ya tenemos uno o varios fármacos que previenen o detienen la enfermedad y no los tenemos, ¿no? Pero se ha avanzado mucho. For someone like me that has been involved in the disease from the very early stages, it is very encouraging to see this many people to become interested, this many pharmaceutical companies to be involved. It's absolutely exhilarating. But from the point of view of an individual family that has the problem now, unfortunately, we cannot tell them that, yes, we have discovered a treatment. You go home, you take the treatment, it's going to work. We're not at that point. And the message is, what if we save the mind of a person like that? How much of a treasure the world is losing by losing that? That's the message the world doesn't understand. You can recycle the heart, you can recycle the kidney, but you cannot recycle the memories, you cannot recycle the brain. Being a human being, an entity, is our mind. Pascual Maragall will die the minute his memories are gone. His body will be there, but his brain is gone. La Diana sempre em diu que si jo condueixo malament i no sé què. Persona denunciada. Qui? Diana, mira, compte, eh? Diana Garrigosa. És que se'ns dona fatal. Jo crec que se'ns dona molt malament això de buscar estratègies i muntar estratègies. Hi ha gent que se li dona bé, a mi no se'm dona bé. No se'm dona gens bé. Intentes, hòstia, li vam treure els fusibles al cotxe, llavors no podia arrencar-lo. Llavors va anar al del RAC i va dir, hòstia, tranquil, que treballo el diumenge i te l'arreglo. O sigui, jo què sé, saps? Vull dir, bueno, no sé, s'aprofita del personatge per poder fer tot el que li dona la gana. Aquest estiu, un amic nostre em diu, acaba de sortir la notícia de que hi ha un nou medicament que pot curar la malaltia. Jo t'ho envio per internet, però busqueu aquesta notícia. Vale, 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 vale. És un doctor que viu a Alemanya i que s'havia enterat la notícia. Ha
dinar! Bueno, ho vam celebrar, naturalment. Vinga, tenim taula. Oh, el president va dir, escolta, això què? Jo li vaig contestar, cautela. Cautela i parla amb la doctora Gómez-Isla, que també ha estat en el Congrés, i cautela. Clar, jo em va tocar fer de dolent de la pel·lícula. I què et va dir? No, em va dir que, en fi, s'enfada. Qualsevol persona s'enfadaria. Perquè no tens ganes de que hi hagi algú que et porti la contrària amb això. Este ensayo yo no creo que se vaya a hacer en España, ¿eh? La fase 3. ¿Lo podemos hacer nosotros? No, bueno, ellos probablemente tendrán previsto hacerlo en allí en... Tengo prisa, ¿eh? Ya lo sé. Son las 5:25. Son las 5:25. Todos tenemos prisa. ¿Quién quiere ser cobaya? Pasqual s'apunta a bombardeo i, per tant, si li diuen aquí, anirà aquí, perquè, clar, una altra de les coses que està passant és que ell cada vegada és més conscient de la seva pèrdua de capacitat de reconèixer coses, persones, noms. A poc a poquet, ell va entrant, o sigui, i té moments d'una mica d'angoixa, no? La malaltia se l'està veient com s'apropa, ell ho veu. Què has notat? En este año que ha pasado. ¿Qué he notado? Yo creo que te despistas más. Hay despistas que no tenías. ¿Cómo que? Como no encontrar la casa de la Margarita. Joder, porque es un sitio súper complicado. Bueno, ahora te parece complicado, pero un sitio al que has ido miles de veces sin que te pareciera complicado. Bueno, está fuera del pueblo, es un camino. ¿Tú sabrías llegar? Despistes... ¿Tú sabrías llegar? ¿A casa de la Margarita? Sí. Con los ojos cerrados. Bueno, andar. Oye, ¿y te has fijado si conduciendo te distraes un poco más? Dice, de ese tema no quiero hablar. No, eso está hablado ya. Esto está casi hablado y alguna parte... No es negociable porque otra cosa alguna parte es negociable. Que es verdad es que tienes que... Claro, si te vas quedando reducido a no hacer... No, al contrario. No puedes decir que eso hagamos contigo. No, pues por eso lo digo, pues no lo hagáis. Nadie te va a quitar la autonomía, por supuesto que no. De eso se trata. Hem passat un estiu molt bo. I això ho explico perquè a la tornada, ara fa un mes escaix, vaig notar molt una diferència. Les confusions, les faltes de memòria, les desorientacions, creen situacions a les quals hi has de dedicar més temps. Llavors, ho he notat, un cansament molt gran d'aquest sobreesforç que tinc que fer. Llavors, ara m'ha passat una cosa molt curiosa. Estem a la setmana de l'Alzheimer, abans d'ahir va haver una reunió i s'estava parlant de l'Alzheimer i ell va fer una intervenció molt brillant. El lema de la sessió era els malalts han de poder prendre les seves decisions. Jo vaig sortir molt enfadada. El malaltet, i us ho puc dir per experiència, una cosa que no suporta és que el compadeixin, saps què vull dir? Perquè al final et vas quedant disminuït, ai, pobret, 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 i acabes sent un pobret, diguéssim. És a dir, que les famílies donessin més vida i més llibertat als malalts, no els protegissin tant. Hi ha una cosa en anglès que es diu overprotection, la sobreprotecció, i jo diria overprotection kills, saps? La sobreprotecció, en comptes de protegir, fa mal. Per què vaig sortir molt enfadada? Perquè la que perd la llibertat sóc jo. La seva exigència de llibertat m'està matant la meva llibertat. Jo també la necessito, la llibertat. Jo no vull estar sobreexplotada. I saps el que vaig fer? Vaig sortir
I em vaig posar a caminar i vaig fer tota la Rambla Catalunya de punta a punta, cap avall i cap a dalt, com si estigués, com si em perseguís el dimoni. Vaig tornar cap avall, vaig tornar cap amunt i vaig dir, s'ha acabat, ara demà me'n vaig a la peluqueria. No, jo em trobo a mi mateix una mica massa accelerat, de vegades. No sé si per la medicació o per la... O instintivament, diguéssim, potser. Buscant munyir totes les mamelles, diguéssim. Tot el que es presenta. Però la sobreprotecció fot, perquè, clar, limita molt. El meu fill és una mica... Com et diria? Pateix massa, és un patidor de mena, no? I aleshores m'ha robat el cotxe. El té amagat, no? Vol que havia portat el cotxe. No, perquè és un accident, sí, és un accident. Cada cop es fa més dur per la meva pare. I suposo que és una cosa que anirà més, no? Vull dir, el... Pues mira, abans, pues, si no estaves d'acord, pues... Et dediques a una altra cosa, o arregles, o és una espina que queda clavada. No? Però aquí és algo que saps que no té marxa enrere, no? És que em passa sempre igual, eh? I no, em costa d'entendre que puguis estar caminant al seu costat i no vagi al teu ritme. Vull dir, només es preocupa del seu ritme, no? Dues persones estan caminant i se suposa que han d'anar al mateix ritme. Potser algú té una miqueta més de pressa que l'altre. Ell sempre anirà al seu ritme. Saps què és això? El tiquet. De què? No sé, digue-m'ho tu. Del garatge. Està orgullós de la seva provesa. Aconseguir arreglar-lo, aconseguir sortir-se'n amb la seva, no? Vull dir, allò... R-R-R... I no fer cas de, no? Del consell. Jo no em vull deixar d'omplegar per la malaltia cap a un arraconament i a quedar-me paradet a casa meva sense poder-me bellugar. No. Llavors, jo vull bellugar-me, i a més pel meu compte, vull tenir llibertat, no vull estar... Jo, a més de la malaltia, tinc un altre problema, que és un avantatge, però és un problema, que és que sempre estic rodejat. Para lo bueno, para lo malo. Para. No, sí. Lo bueno, para lo dolent. Esclar, això és el que et dic, para lo bueno, para lo malo. No tinc llibertat. Tens por que en un moment donat, un dia, vegis que et mira com si no t'estimés? Ja ha passat. No tinc por, ja sé el que és. Esclar. Jo amb això li he de fer veure que quan pensa això, o diu això, o em mira així, és la malaltia que li fa fer això. Però et fa mal a tu. Sí, clar que em fa mal a mi, però l'important és que jo aprengui no només a que no em faci mal, sinó a dir-li. Ei, psst. Hola. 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 Què fas aquí, tu? A l'hospital. Bueno. A mi em fa falta veure el pare, cada, veure i tocar el pare cada 6 mesos, i com que la situació és canviant, fa falta una trobada amb tots, amb la família, i a mi em fa falta d'alguna manera venir i fer-li un relleu en algú. Mira, l'acabem de veure, i ara la tinc aquí al costat. No hem establert qui és el poli bueno i qui és el poli malo. El que sí que hem parlat molt amb els germans, intentem aconseguir, i no ho estem aconseguint massa,
és que almenys la mare no sigui el polimaló. Bé, bé. No, bé, bé. La veritat és que això de venir directe a Buenos Aires, Barcelona, és un canvi. Està més guapa que mai. I tant. I no, veig que ho porta molt bé, perquè a mi feia una mica de por que arribés i com que han passat coses i tal, i com que feia temps que no veia el pare, que es pagués un susto de nassos, no, quan arribaves, i no, veig que t'hem anat informant prou bé, perquè no ha sigut massa dur, no? No m'ha sorprès, per exemple, l'estat del pare, no m'han sorprès moltes coses. Però sí que m'ha cridat molt l'atenció com els he canviat la vida. Amb ells i a la mare. O sigui que, per una banda, la resposta seria sí, la malaltia hi és. Per altra banda, afortunadament, penso que, sobretot amb el pare, el tema malaltia no és el tema de tot el dia. I vull dir que encara pots, diguéssim, fer parèntesis i parlar d'altres coses i pots estar xerrant amb el pare o amb la mare d'altres coses. Si realment et plantegessis el que va venir amb tota la seva cruesa, jo crec que seria insuportable, penso. Llavors, anar-ho vivint té aquest avantatge, que hi ha dies molt bons i que hi ha dies que ens enfadem o algú s'enfada amb ell, però el dia següent no t'ho té en compte i està la mare de carinyos. Perquè no se'n recorda. Sí, jo penso que hi ha hagut com una presa de consciència important per part de tots de que ens hem d'anar posant les piles i de que ens hem d'organitzar i de que ens hem de preparar pel que ve, no? Ens hem de preparar per no sabem què. Exacte. Senyor alcalde, senyores i senyors, tinents d'alcalde, amic Narcís Serra, que és el que haurà parlat abans. Et fa la glossa. Autoritats, estimades amics, em fa una il·lusió molt especial. Em fa una il·lusió molt especial. I és un gran honor. Per mi i per la meva família. I ho és no només per mi, sinó per la meva família i per tots aquells que m'han acompanyat. Rebre la medalla d'or de la ciutat de Barcelona, la nostra ciutat, la meva ciutat. No sé què és millor, la nostra, la meva, o la meva, la nostra? Gràcies, Barcelona. T'estimo, Barcelona. I love you. I love you. Ho pico i... Sí, sí. Endavant. Ho piques i amb lletra gruixuda. L'altre dia va sortir molt, molt bé. Feia temps que no sortia tan bé un discurs, de fet. Però jo crec que no hi haurà gaires més discursos, no sé que siguin del tipus homenatges, perquè hi ha el temor que us quedin blanc, però això ell assumeix, aquest risc. Desactivar la seva oficina, com es desactiva? Va lligat a la seva activitat pública. I malauradament la feina fonamental d'aquesta oficina des de fa uns mesos ja ha de ser planificar aquesta desactivació. I és molt difícil quan el personatge implicat està perfectament conscient i no té cap ganes de desactivar-se, evidentment. La Cris, que és el més gran.
i el vin. Jo veig moltes famílies, conec gent que està malalta, i famílies que les cuiden i tal. I la veritat és que, bueno, ja ho he explicat moltes vegades, que l'important és passar-s'ho bé a la vida, és que la gent es pugui expressar i que es pugui... Perquè ballar, veure pel·lícules, anar al cine, no, i més aviat els reclueixen. Perquè, en el fons, la gent que no està malalta té por d'estar-ho, inconscientment o conscientment, sobretot inconscientment, no? I tracten de posar una barrera entre ells i la malaltia, diguéssim. I, per tant, els malalts se'ls posen en puestos, en residències, en hospitals... Jo m'agradaria que rodéssim amb la Carme Carol. Pots fer una dedicatòria o alguna cosa, no? Ah, aleshores, darrere, no, aleshores deixa per posar-li aquí. Home, darrere, li posa, llavors ella com es mira, ho veurà. Va, no, una frase o alguna cosa maca. The decision as to where a person should live with the advanced stages of the disease is very individual. We have to keep in mind the family situation. So in certain circumstances, it may be the case that the patient no longer realizes whether they're home, where they are, what the living circumstances are. At the same time, it's very, very stressful on the family members. So it's really an individual situation as to whether somebody should be placed in an institution, whether they should remain at home under 24-hour supervision. Hola, muy bien, bienvenidos a Nueva York. Gracias. Aquest era un viatge necessari per progressar en la creació d'una entitat als Estats Units, la Friends of Pascual Maragall Foundation. I era necessari per començar a conèixer persones claus per aixecar recursos als Estats Units per fer el projecte des d'aquí a Barcelona. The Spanish Institute is delighted to receive our good friend, Mr. Pascual Maragall, president of the Generalitat of Catalunya. Yo antes de continuar, les pasamos aquí el proyecto, les agradecemos su atención. Vendremos por aquí más de una ocasión. Sabemos que ustedes, sobre todo indirectamente, nos pueden facilitar nombres, ideas, para poco a poco construir una pata más, digamos, de todo este proyecto. Estamos empeñados en que salga bien. La crisis no nos ha desanimado, porque creemos que es una buena causa, es un buen proyecto. El presidente Maragall se lo merece. Pero la ciencia y la humanidad y los avances en el conocimiento en este ámbito también se lo merecen.
cosa que no recordis? És una pregunta. Bueno, ja t'entenc. Hi ha algú d'allà? Sí, que recordo. Sí, hi ha coses que no recordo i que la gent em diu, no, quan vam anar allà tal, jo no me'n recordava. Sí, n'hi ha. D'aquí veníem a jugar amb els nens, jo crec. En aquest parc. Aquesta casa. Gràcies. Hello. Hello. Sorry. You are working? Yeah. The problem is that I used to live in this apartment. Yeah. Like 20 when? Years ago. Yeah. When I was studying here in New School. And now they are making a film on me and my life. Yeah. Who are you? I used to be the mayor of Barcelona, Spain. So that if you don't mind, perhaps we could take a picture from the balcony. Sure. Don't worry about it. You know, this is not... Yeah, that's what it was, exactly. Oh. It's for me, it's like, you know, coming back home. Vas pujar? Sí, en la casa, exacte. Jo, només que el paio l'estava pintant. Tenia un quadre collonant del Mao Zedong. Look at Mao. Do you like Mao? I like Andy Warhol. Andy Warhol. Yeah. I va dir, ah, però vostè és pro xino, maoista, i va dir, no, diu, però m'agrada l'Andy Warhol, perquè era el pintor. Tu saps el que és la Magdalena de Proust? Eh? Tu saps el que és la Magdalena de Proust? Que quan menges, sents una olor, menges una cosa, que et ve a la memòria, brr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 
com embogit una mica per l'ambient i per tot, com estàvem tots en aquells moments, no? Però la gent que està al voltant o que estem al voltant, penso que aquí hem de protegir-lo. Behavior is a very complex term. The appropriateness of our behavior, that may change as the disease progresses. So somebody may look at me and say, Peterson, that's the ugliest tie I've ever seen in the world. But in most social contexts, a person will not say that. But as somebody becomes disinhibited, that is, that part of the brain, the frontal lobes, lose their function, their ability to inhibit that inappropriate response, a person may blurt that out, even though it's an inappropriate kind of behavior at that given point in time. I want to buy it up. You want to buy it? Yeah. So the synapses in the frontal lobes then, they dissolve and disintegrate over time, and consequently our behaviors may become embarrassing to family members, because that's a totally inappropriate behavior for that individual, and that person would never have behaved in that fashion prior to the disease onset. Fan molt de temps, molt més del que jo em pensava. Aquestes visites amunt i avall. Jo crec molt que tindré una compensació. Compensació, vull dir, que ens en sortirem i que tenim a les nostres mans poder realment un dia trobar una manera de combatre aquesta malaltia. I jo crec que és per això que ho faig. Han de passar molts anys perquè això sigui una malaltia amb solucions. Que sigui no una malaltia amb solucions, sinó una malaltia amb prevencions. Que no es desenvolupi la malaltia. But this is the first time trying to bring both sides of the efforts from the Atlantic, both North America and Europe together. The disease has very long silent period before the symptoms start appearing. We feel, the scientific community feels, that intervention at this early stage is going to be more effective than waiting for the symptoms to start appearing. Part of the reason for the think tank we recently had under the auspices of the Pascal Maragall Foundation is to lay the groundwork for being able to do that. And what we attempted to do at the Barcelona think tank meeting is develop the roadmap on how to achieve that objective of early detection and prevention. At this time, we do not know exactly when Alzheimer's disease starts. There are studies and good data suggesting that it may be 10, 20 years before people show their first symptoms, maybe even longer. Maybe some of the roots, if we think of Alzheimer's disease as a complex disorder, to some extent it may already start in childhood or even in utero, because some of your makeup for life is already created then, and from there on, it will, of course, start building up. Si poguéssim tenir més informació, informació bona d'aquestes etapes primeres, aleshores es podrien prendre moltíssimes decisions. Ara diagnostiquem tard, ara ens enfrontem quan els malalts i les malaltes ja tenen la patologia al damunt. I no s'hi pot fer pràcticament res. Hem d'anar més enrere. Hem de poder anar més enrere. They say that in 10 years, more or less, you will be able to prevent Alzheimer in people of
25 years having the characteristics that are associated statistically to the emergence of that. So that the number of ill people will go down, let's say, 20 years, but not before, probably. Too late for me. Hasta que la cojo yo, llorarás. Clar, que és que no en sabeu. Mira. Va que sí, va que sí, va que sí, veus? És antibritànica. No li gusta l'himne anglès i sí el francès. Contre nous de la tyrannie. Le tendard sans le tu, la teva família, la doctora de Pasqual, com veieu que ell vulgui participar en un assaig clínic? O us fan por els efectes secundaris? Jo trobo que fent de cobaia assumeixes un risc, això és evident. Però quan estàs segur que tens una malaltia que acaba malament, doncs estàs disposat a assumir el risc. El Pasqual sempre, des del començament, ha volgut fer-ho. I jo i la doctora i els meus fills hi estem d'acord. No tenim per què, no volem impedir-li trencar-li aquesta esperança. De moment no, però així que hi hagi alguna cosa que m'inspiri confiança, el Pasqual ho farà. Ara et gravo a tu. Ara gravo el gravador. Espera, que gravo... Sí. Espera't un moment que gravo el gravador. Podem quedar tu sols, i jo? Sí, amb la càmera. Sí, però has d'aguantar tu el catxarro. Sí. No, no, però... I, i això queda fixa? Sí. Doncs va. Sí. Ja podeu pirar, ja. Que pireu, sí. Marxeu, marxeu, marxeu. Marxeu, pirar, pirar, pirar. No sabeu el que és pirar? Foteu el cap. Sí, tanca, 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 tanca. No, no pots. Bueno, ara va per tu, eh? Carlos. Vinga. Contra la proteïna avança. Saps què vull dir? O sigui que... A part d'això, ja saps sobre la desinhibició, també, no? Sí. Sí? Com la portes? Saps en què costa? En què consisteix, això? Sí. Hòstia. Ho estàs notant. La desinhibició, saps en què consisteix? A veure, no, no, què penses tu? No, que fas coses... Que te sueltes, te sueltes. Políticament incorrectes... O... Sí, sí. Això és una. Política i... Com et diria? Bueno, i l'altra cosa que tinc és això, una sensació corporal estranya, no? Quan t'aixeques al dematí, dius, hòstia, nano, ara ja em faig fotos al mirall. T'haig d'enviar-hi alguna perquè en tinc alguna aquí. Jo afaitant-me, no? Per què això de les... No ho sé, deu ser per una cosa de i tu quin eres. Saps allò de i tu quin eres? Però bueno, aquesta sensació de que no saps qui ets, diguéssim, això sembla mentida que després de 100 anys encara no hagin aconseguit. Com, mira, morir-se d'un atac de cor, què vols que et digui? Però morir-se no d'Alzheimer, que no et mors, però amb Alzheimer és fotut, eh? I viure.
Es tractava d'una sessió important perquè la Fundació Pasqual Maragall per l'Alzheimer havíem de decidir orientació, objectius concrets pel proper període, també des del punt de vista econòmic i des del punt de vista de la caracterització de les activitats que la Fundació havia de desplegar per aconseguir els seus objectius. I es va convertir en una altra cosa. Estava molt dispers aquella setmana el pare, perquè també hi ha dies millors i dies pitjors, no? I aquell no era un bon dia, realment. Estava tremendament dispers, volent intervenir desacertadament. Va ser una reunió una mica confusa i difícil per tots. Sembla com si amb ell, en el fons, li interessés cada cop menys. I té lògica, perquè és com si estiguessis tot el dia obligant-lo a parlar d'ell mateix. I això és molt dur. Saber que hi ha tota una colla de gent que està tractant d'una qüestió que és la que a tu t'està passant, en fi, a mi m'admira com és capaç d'acceptar-ho. Una vegada ens va dir la doctora que el problema no és el dia que el pare deixi de reconèixer, sinó el dia que tu deixis de reconèixer el pare. I jo hi ha dies que no el reconec. T'ho dic així de clar, jo hi ha dies que ja no el reconec. La veritat és que el dia que vaig patir més, des del moment que vaig assumir la malaltia, va ser un dia que vam anar a dinar junts i ell estava molt animat a fer moltes coses, però ell no s'adonava de que no era capaç de fer totes aquelles coses que deia, no? Aquesta sensació de que no era conscient d'en quin moment de la malaltia estava. Però clar, ell es veu capaç en un moment donat de fer qualsevol cosa, no? No és que estigui molt pitjor, és que ell no és conscient de que està en un determinat estat. Això també costa d'assumir, no? i de transmetre-li, no? I a més li vaig haver de dir en aquell moment, eh? Però no ho va entendre així, evidentment, es va emprenyar molt. Qui parlarà diumenge? Parla la Cristina, la Diana, suposo. La Cristina segur. La teva filla. Sí. I què dirà? I la Cristina, home, no sé, depèn del dia, perquè hi ha dies que ens barallem, hi ha dies que ens estimem, o sigui... Penso, diuen que caminar, ballar, estimar, jugar i disfrutar de la vida ajuda a superar les dificultats. I penso, jo per tant penso seguir fent. No peti qui peti, perquè no vull mal a ningú dels qui m'envolten i m'estimen. A les intervencions dels convidats, sobretot el de la seva filla, doncs també eren cops. Allò, la llosa, quan la Cristina va dir el pare està malalt, va caure com una llosa allà al mig del palau, eh? És la constatació que ja fa molt de temps que alguns perceben més que menys, però que és una realitat i està aquí. Feia falta que ho digués. Sí, sobretot a nivell públic, eh? No puc evitar referir-me a la seva malaltia. No fer-ho seria perdre una oportunitat única de dir-vos una cosa que pot semblar massa simple. El pare està malalt. Els malalts d'Alzheimer, tots ells, 24 milions de persones avui, no es curen. Ells i les seves famílies pateixen. Això només ho dic modestament per demanar-vos a tots aquells que en teniu algun coneixement i aquells que no, que prengueu consciència d'aquesta realitat,
aclaparadora i massa desconeguda. Serà difícil. Nosaltres, amb la vostra ajuda i un somriure, hem de seguir lluitant. Però en qualsevol cas, el pare ja ha guanyat, perquè en paraules de l'escriptor egipci Albert Kosseri, quan un home és capaç de riure del que li passa, ningú més té poder sobre ell. Gràcies. A qui s'estava adreçant, concretament, la Cristina? Una mica a tots. Però crec, i aquí és opinió personal, sobretot els que diuen que més que l'estimen. Hi ha molta gent de l'entorn, més o menys proper o llunyà, que volent-lo estimar estan complicant més la situació. Llavors, oferint-li fer més conferències, seminaris, etc. I aquí el que estan fent és ser un problema més gros, perquè és exposar cada cop més en públic doncs, les dificultats que van apareixent i que es van acumulant. Allò era més que una actitud d'homenatge. Però al mateix temps també era l'evidència per la intervenció molt especialment de la Cristina i per la seva pròpia intervenció que allà estava succeint alguna cosa al mateix temps. No? S'estava fent tangible una determinada situació. I per tant, en aquest sentit, era un punt d'inflexió. També en la petita història de les nostres vides. Hi va haver un debat sobre què havíem de fer a dins del programa. Només hem de vigilar en no fer-li recaure en el personatge el que li havíem fet recaure fins ara, que eren els despistes, que eren no sé què. I bueno, el vam anar distanciant una mica més les seves aparicions. Però va haver un moment que vam decidir eliminar el personatge. Perquè preferíem eliminar el personatge en bones condicions i podent-se despedir i per la porta gran, que no pas tenir un susto un dia i haver de fer desaparèixer el personatge. Però mai ningú ens va dir ojo, jo crec que bueno, la família sap qui som i ens coneix, ell també, i sap que sempre ens hem regit pel sentit comú, no? Bueno, total, que em sembla que ja ho he dit tot, que bon estiu a tothom. Ah, no, em deixeu una cosa, que me'n vaig de vacances, diran. Ah, sí, clar, se'n va de vacances, sí, normal. No, no, vacances llargues, potser més llargues del normal. Perquè em sembla que... Jo que m'he guanyat un sí, descans, no? Recordo, la doctora m'ho ha recordat sovint, que el pare en algun moment fa temps havia dit que no volia convertir-se en una caricatura d'ell mateix. I jo, per desgràcia, el dia aquest de la presentació de les memòries vaig patir en aquest sentit. I penso que si estem actuant així no és per protegir-nos, no és per altra cosa que per protegir-lo amb ell. Mr. Brown, as you know, you have Alzheimer's disease and there may very well be some medications that will be coming available for clinical trial in the next few months. May very well be that we have something in the near future that we can use. Does it look good? Well, we always hope that they're going to be positive, but that's why we do the studies. Ante ee medicine ni experimental animals lo try chesaru koncham benefit unnat anipinchindi healthy volunteers ante baaga unna vaalla meeda koncham try chesaru పెద్ద ప్రాబ్లం ఏమీ లేదు అది ఇప్పుడు పేషెంట్స్ మీద ట్రై చేయాలనుకుంటున్నారు
So what we would be talking about is perhaps a medication, maybe a pill, maybe an injection like a shot that you would take at several intervals over the course of, say, 2 years, and then we would be measuring your memory periodically. Inka benefits entante scientific community ki chala benefits vastayi maaku kotta tablets etla panchestunnayi ee trial valla ento mandi patients ki future lo kuda benefit raavachu kani idi inka trial stage lo undi kabatti konni disadvantages untayi. We would tell you all we know about the drug, how it works on the body, and what the side effects of that might be, including death. And while we keep these to an absolute minimum, you need to know everything that might happen to you in the course of the treatment trial. Quan el pare firmi un consentiment informat, sabrà els riscos que hi ha. I jo, quan li dic, sé els riscos que tinc. O sigui, jo no li proposo una panacea. Això és el consentiment. Fixa, el consentiment, tot el que us estic dient està escrit aquí. Jo he tingut sempre claríssim que entraria en un assaig clínic. Em sembla que des del dia de la roda de premsa de l'Hospital de Sant Pau, quan el meu pare va dir faré tot el que calgui per ajudar a que en el futur aquesta malaltia no existeixi, per mi estava, aquesta possibilitat estava ja en aquella frase, em sembla que ja hi era. Ja ho tenim. Pasqual necessitava un punt d'esperança. I Anna. I aleshores això jo crec que l'ajudarà molt a recuperar una mica el seu optimisme que no havia perdut i que l'estava perdent. Tots els que esteu aquí sabeu com és en Pasqual. És determinat, valent i generós. I té una mania. Té la mania de portar davant grans projectes, realitzar utopies. Volem intentar una nova utopia i jo estic amb ell. Gràcies. L'important sempre és començar. Perquè si no comences no s'acaba res. Ho acabarem, Joan. I tant. I tant, i tant. A veure, quan t'hi fiques? Engegarem l'any 2012, ja. No, home, és un problema, és un lluita contra el temps. Clar, ja estem en pobres. Ja estem en pobres. It's clear that scientists want results, that pharmaceutical companies want results, that the patients and their family members want even faster results. And it's right that we are in a hurry because this is really a major threat to a lot of people and we need the answers to this disease. But there are no shortcuts. We believe that it's actually an epidemic, that this is going to be such a serious problem that it will overwhelm most of the healthcare systems in the world just dealing with patients with Alzheimer's disease. Therefore, research into a cure, a delay in the onset, a slowing of the progression is absolutely vital to actually have an impact on this epidemic of Alzheimer's disease. I propose the general idea that we should adopt as a goal, as a national goal, international goal, to work towards preventing the disease by 2020. That articulation is a goal, it's not a promise. Having a goal allows the scientific community, the foundations, governments, to focus their energy towards achieving it. We need to convince. People do not see themselves being involved. They do not see Alzheimer's disease as a disease of the young. It's too far into the distance. Tu es vas dir. Hem d'anar molt ràpid. Estem anant a una velocitat. Sí, no te vols dir ràpid. Continuem. Hem de continuar, no? Sí.
i si pot ser que vaig tot. Clar, ara. Siguiendo la ruta del pájaro herido. Tú te notas muy parecido a como estabas antes y nosotros también te notamos muy parecido. Procuro alejarme de aquellos lugares donde nos quisimos. Y ahora te voy a poner a la... La Maite Martín. Me enredo en amores sin ganas ni fuerzas por ver si te olvido. Y llega la noche y de nuevo comprendo que te necesito. Procuro olvidarte, haciendo en el día mil cosas distintas. El meu cotxe, tu! El Ford. No t'ho creguis, segur que et volen dir una cosa perquè no l'agafis. I santo y contando las hojas caídas. Procuro cansarme, llegar a la noche apenas sin vida, y al ver nuestra casa tan sola y callada, no sé lo que haría, lo que haría, porque estuvieras tú, porque vivieras tú conmigo. Lo que haría por no vivir así, por no sentirme así perdida. Lo que haría porque estuvieras tú, porque vivieras tú conmigo. Lo que haría por no vivir así, por no sentir.